Benvinguts al Cafè Adler. Que bé que heu arribat, perquè per ací sí he vist algun gatet taronxa un poc sospitós. A veure si me podeu ajudar i capturem el cap dels espies, perquè avui anem a aprendre com s'hi juga a Checkpoint Charlie, un xoc de José Antonio Abascal a partir d'uns 10 anyets que trigarà com mitja horeta i necessitarem ser almenys 3 investigadors i com a màxim 5. Anem a veure si em podeu ajudar a capturar el cap dels espies? L'objectiu a Checkpoint Charlie era desenmascarar el cap dels espies. Per això haurem de posar-se en el paper d'un investigador caní i intentar deduir les pistes que tenen els altres jugadors que no és res que cinc característiques diferents, que seran tindre barret o no, tindre diari o no, dur gabardina o xercell, portar ulleres o no i ser de color taronxa o de color gris. Com es prepara la partida? Doncs primer de tot haurem d'escollir quin investigador volem ser. Vaig agafar-me a Colombini, per exemple, agafarem la carta i la fitxa corresponent, en aquest cas esta, que farem servir per a acusar el nostre cap d'espies. Vaig a preparar una partida a tres jugadors, però si sou cinc, se repartiríeu cadascú un dels investigadors i agafaríeu la seva fitxa corresponent. A tres i quatre jugadors posaríem una o dues cartes a la baralla dels de nostres sospitosos felins, que és aquesta. I com veieu, van canviant les característiques de les que hem parlat. Per això hem de dividir, més o menys, eh? tampoc cal ser precisió total, la... el nostre carter de sospitosos eh, per la meitat i posarem els dos jugadors que no estiguen en la part de dalt, y barallaremos. De esta manera se aseguren que las pistes que nos van a donar estos dos investigadores no vayan a aparecer muy tarde en el choque, en la ronda. La posaríem dal de la nuestra baralla de sospitosos, la resta de chugadores se repartisen, agacen la ficheta. Esta es este i és es Britain. i estoss dos no estan. I per últim tenim els marcadors de puntuació que si ho fem molt bé i certem quin és el sospitós eh, principal, agafarem un marcador daurat. Si hem encertat almenys quatre d'aquestos trets, agafaríem un marcador blanc i si s' hem quedat sense acusar os hem enganyat, agafaríem un marcador negre i com vegeu els negres tenen 0 o menys 1, els daurats tenen 3, 4 o 5 i els blancs tenen eh, 0, 1 o 2. Doncs li, pegaríem la volta, i es barallaríem bé. L'última part de la preparació és la més divertida, que és posar estos 5 trets en la bosseta i agafar, sense que ningú ho veja, un d'ells i posar-lo a sota de la nostra carta d'investigador. Podem escollir quina cara volem. Per exemple, vaig a fer-ho al descobert. He agafat el de barret o no barret. Si m'agrada més sense barret, doncs li pegaria la volta. El tret que val és el que s'ensenya cara amunt. Així que sense que ningú ens veja, el posaríem en barret i així. Ho farien tots els investigadors sense que ningú ho veja, per exemple. A este li ha tocat diari i a este li ha tocat gris o taronja. Doncs taronja, per exemple. Ara anem a jugar al descobert, però així seria com se prepara la partida. Cadascú té una informació oculta que hem d'intentar de descobrir. Anem a fer-ho hem descobert. I com funciona la partida? Doncs, anirem traient per ordre de torn. El jugador inicial és qui més pront és alçat este matí i per a les rondes successives qui ha transferat, qui és el cap dels espies. Doncs el torn funciona destapant perquè tot el món ho veja quan hi ha sempre que destapar cartes que tot el món ho puga veure alhora. I veuríem si coincideix o no en la nostra característica, no en el que pensem que els altres tenen, sinó fixant-se només en la nostra. Este té barret, i recordeu, jo tenia el barret, doncs este és es sospitós per a mi. El posaria així, per acusar. Ara li toca a John Britton, doncs este no du diari, el posaria en una pila de descart. Cadascú se farà la seva pila de descart. Las, Miss Lasbury, doncs ella té de tot color taronxa. Tampoc coincidis, no és sospitós per a ella. Ho posaria en la seva pila de descart. I així aniríem eh, passant les rondes i aniríem fixant-se en quins són sospitosos per a cadascú i quins estan descartant per a anirar Quan pensem que tenim el nostre sospitós, el que fem és acusar-lo en la nostra fitxa. i posaríem a sobre el nostre marcador. No importa que estiga en la nostra fila de sospitosos o que estiga, per exemple, en la filera de sospitosos dels altres eh, jugadors. Quan s'acabaria la ronda? La ronda s'acabaria quan tots els investigadors canins, excepte un, hagin fet la seva acusació. En aquest cas, quan dos eh, hagin acusat, el tercer ja no pot i se passaria a la fase de puntuació. ¿Qué pasa en el tres dos investigadores que en este eh, choca tres no están jugando? Entonces, cuando al destapar una pila de sospitosos ensaparega en un dels investigadores, ahora estará el último. <laughs> eh, por ejemplo, este, el que FEM es agafar un delstretch que tenía en, en la bolsa y lanzarlo como si fuera una moneda. El lanzaría, ¡pim! I és que té xercei. Doncs aquesta característica comuna la veuríem els tres alhora. I seria una pista que ens ha donat l'investigador que no participa. Això passaria igual eh, quan surta l'altre investigador. Tenim dos eh, fitxes, vistes compartides, més el que anem de duent. Doncs imagineu-vos que ja hem acusat. Jo he acusat a este i eh, John Britton ha acusat a Boris. Passem a la fase de puntuació. Què faríem? Doncs tot el món, recordeu que això en una partida estaria tapat, destaparia la seva pista i diríem doncs ha de ser un gat que vaig en enxercer, que siga taronxa, que porti ulleres i que porti barret. Doncs este té diari, té xercell, no du ulleres i du barret i és taronja, així que té quatre de cinc característiques. Si l'haguéssim acusat, doncs, este se'n duria un marcador blanc, que, sense que ningú el veja, eh, l'agafaríem. Miraríem nosaltres per a nosaltres. Val? Si algú eh, ha aconseguit encertar els cinc trets, doncs, se'n duria un marcador daurat que, igualment, eh, el, el tindria ocult per a la resta, i, si per exemple, John Britton no ha encertat res perquè va en gabardina, va sense barret, és gris, tres o menys trets, doncs s'agafaria un marcador negre. La persona que s'ha quedat sense acusar, que recordeu la ronda s'acaba quan tots acusem excepte un, també s'enduria un marcador negre. Així que repassem, si encerteu el 5, daurat, si encerteu 4 o menys, blanc, així que tampoco se posen muy tristos si algú es más rápido que nosaltres y acusa al que pensem que nosaltres es el cap despies. Siempre podeu agafar una característica mens y al mens durvos uno blanc. ¿Qué pasa si no me acusat o se me engañat? Doncs uno negre. Pero ay amics i amigues, si se precipitem ningú no agafa. al cap dels espies. El que no hagi acusat s'endú un marcador blanc per ser el més pacient. Doncs eh, aniríem passant les rondes i el xoc s'acaba quan algú arriba a 10 punts. Això ho anunciaria. Doncs ja tinc diversos marcadors de diferents rondes i, i he sumat 10 punts o al acabar les 5 rondes. Això ho escolliu vosaltres. També tenim dos variants que ara anem a preparar que són un poquet diferents, que són l'oficial de l'estasi o el cafè Adler. En l'oficial de l'estasi, quan preparem la partida, llevarem un dels, de les fitxes negres a l'atzar i la substituirem per esta, per l'oficial de l'estasi. I col·locarem aquesta carta tan amenaçadora perquè la RDA ens està vigilant, al costat de la pila de sospitosos. Doncs estaria cap per avall i tota eh, remenada. I, I faríem una ronda normal. Què passa si en la fase de puntuació m'he enganyat o no he arribat a temps a acusar i furte la fitxa d'oficial de l'Estasi? Doncs que m'he guanyat que l'Estasi m'he vigili de prop perquè... sospita de mí y eso significa que en la ronda siguiente el tred que yo agafe será común a todo el mundo. Claro, no te interesa que todo el mundo la tu información oculta, así que la Stasi no está bien. En esa ronda este mes 2 nos el quede el tornem. así que cuando se, se acabe, tornarían también el, el oficial de la Stasi. Si algún otro furta esta fitxa, doncs s'enduria a ell per a la ronda següent l'oficial i eh, ensenyaria per a tots la seva pista. Què passa si és l'última ronda? Doncs, doncs que esta fitxa li contaria com un menys dos. Així que intenteu no enganyar-se quan està l'estaci vigilant. Una altra variant que se pot jugar amb o sense l'estaci és el cafè Adler, que és on se trobaven Entonces, el espías, pero que tenía una vista molbona de checkpoint Charlie. Para preparar la partida para el café Adler, el que de hacer es intercambiar un Daurat, uno negro y dos blancs al azar para los marcadores de café Adler y el semeñari en B. La ronda continuaría normal. Y en la fase de puntuación, si alguien furta un, una ficha de café Adler, la gafa como siempre, pero puede intercambiar, sin mirar, una ficha del mateis color en la que es blanca en otro investigador. Porque digo, me ha tocado un 1, ahora sí me toca un 2. Y tengo la mala suerte que también es un 1, pero yo la ficha que he furtat... la puc tindre cap per avall, mentre que la persona que rep la fitxa del Cafè Adler és un U. Això es pot fer en qualsevol ronda, però sempre en la fase de puntuació. Un altre exemple. Imagineu-vos que he encertat i he furtat la fitxa de 3 de Cafè Adler. Dic 3, doncs pues el màxim, podria ser un 5. I jo sospite que per la cara que ha posat avance, Britton ha gastado una daurada molt bona, Así que en la fase de puntuación, Lila intercambie daurada per daurada, siempre el mateis color. Y dic, ¿os tres? Pues un 4. Mejor yo, la mague para mí, mientras que el otro investigador habría de tindre la descoberta y Totom sabría que ya te un tres. Así que esta sería la variante del café Adler, que es pod, jugar, a Amosense eh, la Stasi. Recordeu que heu de preparar la partida un poc diferent de 3, 4 o 5 jugadors. I fins així seria el tutorial de Checkpoint Charlie. Espero que us hagi agradat i que sigueu els més ràpids acusant. Adeu, adeu, fins al pròxim!